amb les cròniques del Ventorro, estos verihuevos especials que estem fent per al diari La Veu sobre tot això de la dana. I avui volíem dedicar-li el nostre temps un poc a posar-se al dia, a actualitzar-se de tota la merda esta. Vos explique, la notícia més potent és que el Tribunal Superior de Justícia de la Comunitat Valenciana no veu per ara indicis per a investigar Amazon per la dana. Què dius? Anem a veure, senyors, no veuen indicis per ara. N'hi ha una vinyeta molt bona que mos agrada molt, el senyor Hortífus, des d'ací una abraçada al gran Hortífus, no? Diu, és la notícia, diu, no ve indicios per investigar Amazon. I és la justícia en els ulls tapats damunt d'un cotxe tot ple de fang, i la justícia com dient, pues, no veu indicios. Molt bo l'Hortífus. Anem a veure, així la qüestió és la notícia que és un escàndol a nivell nacional. Diu, Amazon difunde audios manipulados en su batalla por el reto de la dana. ¿Vale? Va publicar, per a exculpar-se, la Generalitat va publicar uns àudios que de l'EMET, de l'Agència Estatal de Meteorologia, amb el 112, uns àudios, una comunicació amb el 112, dient a les 12 que a les 12 deien, atenció, que a les 12 l'EMET dijo, segons la Generalitat, que no va a enviar más partes ni avisos meteorológicos, que ya no vamos a marear, ¿vale? Y tots, veus? Estan dient que no i tal, ¿vale? Això era un àudio retallat, ¿vale? Perquè la conversa, i clar, s'ha publicat, que dius, anem a veure, no sabem si és que som molt tontos o és que no ho sabem, per això està un poc entre la risa i plorar. Jo què sé, això és com una pel·lícula de los hermanos Marx. Resulta que això són àudios retallats, perquè si tu escoltes la conversa, i s'ha publicat la conversa sencera de l'EMET, una de las 22 llamadas que se cruzaron ese día la Agencia Estatal y el 112, una de les 112, ¿vale? Una de les 22, qui dirà és? Total, que es van dir, atenció, ara hem descobert una cosa molt important, que mos ha explicat una cosa que va dir Amazon, ¿vale? Ara vos ho explique. Diu que las precipitaciones máximas, diu, la conversa sencera diu, las precipitaciones máximas irán yendo hacia el norte y sobre todo hacia el interior, ¿vale? Que ahí, claro, ahí es cuando Amazon diría, a ver, hacia el norte y hacia el interior, Amazon va a decir, pues hacia Cuenca. ¿Vale? Ningú li va dir res de Cuenca, pero ell va dir, a veure, que la EMET ha dit hacia el norte y hacia el interior, pues esto se va pa Cuenca. Vale, això és la conversa, ¿vale? Això és el que ens va fer risa lo de Cuenca, ¿no? Dice, avisan, atenció, tota la conversa sencera, això és important perquè volem dedicar-li importància a això, diu, avisan que se espera una tarde más complicada en el interior norte de Valencia, ¿vale? Tenemos los rojos abiertos, això la conversa és important, ¿vale? Perquè diu, tenemos los rojos abiertos y estamos en vigilancia. El nivel de aviso no se puede subir más, no puede haber más rojo, ¿vale? Claro, això és una cosa que la Generalitat va dir, això està ple de roig. Van dir, mucho rojo, que el nivel de rojo está muy elevado. Així era que el nivel de rojo no se podía subir más, pero sí podemos ir avisando de alguna célula o algo así. Vull dir, estaven comunicats en tot moment i els van dir això, que ja el nivell de roig ja estava molt elevat. A partir d'ahir la conversa continua, senyores i senyors, això podeu consultar-ho vosaltres si voleu en qualsevol mitjà de comunicació, però la conversa continua i se centra en las franjas horarias, ¿vale? Dice, el temporal parece que da un respiro, pero llegará lo peor del temporal. Els van dir, atenció, la EMET li va dir al 112, que entre las 3 de la tarde empezará lo peor hasta las 6 de la tarde, ¿vale? Clar, això la Generalitat va interpretar que esto a las 6 esto ya se ha acabado y no sé qué. Clar, entre les 3 i les 6, que són les hores en què estava Amazon en el Ventorro, entre les 3 i les 6, que dius, anem a veure, col·lega, que te ho estan dient, que de las 3 a las 6 viene lo peor, però viene lo peor de les precipitacions. Vull dir, lo estaven explicant molt bé la EMET, que les precipitacions entre les 3 i les 6 venia lo pitjor, i clar, després ve lo que ve, i Amazon estava en el Ventorro, que dius, anem a veure, que el Ventorro, ho vam dir ja fa alguns verihuevos, el Ventorro està a 5 minuts de la Generalitat. El restaurant
tú caminant està 5 minuts, chico. Alguno del CECOPI que vaya, que obriga la porta del restaurant i diga Carlos, tira pa allà, collons. I no ho va fer ningú. Entre les 3 i les 6 estava allí el tio, te has pintado la sonrisa de Carmín. Tot això. Total, que la cosa continua. A partir de las 3 de la tarde había una revolución meteorológica, señores y señores, una cadena de tornados que se iban desplazando hacia el norte y al interior. Que clar, és això, lo de Cuenca, espera això, perquè me fan dir norte i l'interior, pa Cuenca, i ja està. I durant la mañana van estar tot el rato comunicats, perquè aquest discurs de que no hi havia comunicació és mentira, ja ho sabeu, i n'hi ha que dir-ho públicament, perquè ells es dediquen a això, es dediquen a donar una altra versió oficial, i n'hi ha que contrarrestar-la. I ja està, el contacto fue permanente desde las 7 de la mañana, desde las 7:30, para informar de la actualización aviso rojo, hasta las 18:10 de la tarde, vull dir, no van deixar de comunicar hasta les 6 de la vesprada, i para informar de que el aviso en el litoral se ampliaba 2 horas más. Vull dir, a partir de les 6 encara el roig s'ampliava 2 hores més. Senyores i senyors, no sé si ho hem explicat clar, però és això. Estan manipulant àudios, posen un àudio retalladet, clar, després publiquen la versió sencera i dius, hòstia puta. I ja està, avui el Verihuevo era això. Volem que quede constància de lo inútils que són i continuarem informant. Però el Tribunal Superior no veu indicis per a jutjar Amazon. Me cago en Déu!